Hola, soc la Laura Giadanes, tècnica del Servei Treball de l'IMET, de l'Institut Municipal d'Educació i Treball, i l'encarregada de la gestió de la borsa de treball de l'IMET. Aquest vídeo el faig per poder presentar i oferir el nostre servei de la borsa de treball de l'IMET a totes aquelles empreses que tingueu necessitats de contractar personal i cobrir llocs de treball al municipi de Vilanova i la Geltrú. La Borsa del Treball de l'IMET és el servei local d'ocupació de l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú i és un servei subvencionat, per tant, sense cap tipus de cost per a l'empresa. I a més el nostre servei està en xarxa amb la xarxa Xaloc de la Diputació de Barcelona. La xarxa Xaloc de la Diputació de Barcelona és la xarxa de tots els serveis locals d'ocupació de la província. Per tant, compartim plataforma de difusió d'ofertes i també compartim base de dades de candidats i candidates. Qui pot accedir al servei de la borsa de treball de l'IMET de l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú? Doncs totes aquelles empreses que tinguin necessitat de contractar personal i cobrir llocs de treball dins del municipi de Vilanova i la Geltrú. La borsa de treball de l'IMET, com us he explicat, formem part de la xarxa Xaloc i per tant cada servei local d'ocupació s'encarrega de gestionar les ofertes del seu municipi. Per tant, des de la borsa de treball de l'IMET ens encarreguem de gestionar aquelles necessitats laborals dins del municipi de Vilanova. Quins serveis oferim des de la borsa de treball de l'IMET? Oferim un servei d'atenció individualitzat i assessorament especialitzat que es pot fer mitjançant visita presencial concertada amb personal tècnic de l'IMET, es pot fer també a través de correu electrònic i també via telefònica. Què més oferim? Oferim informació actualitzada sobre subvencions i bonificacions i modalitats contractuals, com per exemple les subvencions per a contractació de persones majors de 45 anys, bonificacions per a la contractació de persones amb certificat de discapacitat, informació sobre contractes en pràctiques i altres. Què més oferim des de la borsa? Difusió de l'oferta de treball al portal de la xarxa Xaloc. Aquest portal és d'àmbit provincial. Això vol dir que no només tindran accés a l'oferta de treball persones de Vilanova i la Geltrú, sinó que també tindran accés persones de tota la comarca del Garraf i també d'arreu de la província de Barcelona, on es pot tenir en compte les comarques properes com l'Alt Penedès i el Baix Llobregat. També oferim la publicació de l'oferta de treball a les cartelleres del Club de la Feina. El Club de la Feina és un espai que tenim a l'IMET adreçat a totes aquelles persones que realitzen recerca de feina per tal que puguin utilitzar tant els recursos materials com els recursos tècnics personals de forma també gratuïta. També oferim una preselecció de candidatures. Oferim una primera selecció curricular en funció al perfil que ens demanda l'empresa. Això vol dir que quan una persona s'inscriu a l'oferta, nosaltres fem la revisió del currículum de la persona, de manera que a l'empresa només enviem els currículums que compleixin amb el perfil demandat per l'empresa. També oferim la possibilitat també de poder modificar aquest perfil demandat en qualsevol moment del procés. També per a aquelles ofertes que siguin d'urgent incorporació o bé per a aquelles ofertes que siguin de difícil cobertura, oferim la possibilitat de fer una recerca de candidats dins de la base de dades de la xarxa Xaloc per tal de poder agilitzar el procés i enviar-vos currículums amb el perfil requerit. I també oferim confidencialitat de les dades de l'empresa a la publicació de l'oferta. A l'oferta en cap moment surt cap dada de l'empresa. Oferim la possibilitat d'enviar-vos aquests currículums amb el perfil requerit via correu electrònic o bé teniu la possibilitat de venir-los a recollir físicament a l'IMET, sempre seguint criteris d'igualtat d'oportunitats. I també informar-vos que com a màxim enviem 30 currículums. Si l'empresa, amb tots els candidats enviats, no troba el perfil adequat, llavors serà necessari fer una revisió del perfil, fer una nova definició del perfil demanat per tal d'intentar adequar
l'oferta i el perfil a les necessitats reals de l'empresa. Que no m'anava la diapositiva. Què més oferim a l'empresa? Doncs la possibilitat també de realitzar processos de selecció dins de les instal·lacions de l'IMET i la possibilitat de poder participar en les jornades d'entrevistes de treball ràpides que organitzem des de l'IMET. Aquestes jornades d'entrevistes ràpides a l'empresa ofereix la possibilitat que en pocs minuts pugui conèixer un nombre considerable de candidats i augmentar les possibilitats de poder trobar el candidat adequat. Aquestes jornades sempre s'organitzen encaixant els candidats amb els perfils demandats per l'empresa. Per tant, són jornades de treball, d'entrevistes ràpides de treball fetes a mida per l'empresa. Què demanem des de la borsa a les empreses? Doncs nosaltres el que demanem és que l'empresa ens comuniqui la cobertura del lloc de treball, és a dir, un cop l'oferta ja està coberta, que ens ho comuniqui per tal que puguem retirar l'oferta de la publicació de la web de la Xaloc i, per tant, no generar falses expectatives a les persones que realitzen recerca de feina. I en aquest punt vull aclarir i informar que les ofertes poden estar un màxim de 2 mesos publicades a la web. I també demanem a les empreses que ens facilitin el contacte per poder realitzar el seguiment de les ofertes. Des de la borsa de treball mensualment contactem amb les empreses per poder conèixer en quin estat i en quina evolució es troba el procés de selecció i també demanem a l'empresa que un cop estigui el lloc de treball cobert ens faciliti informació d'aquest resultat final del procés per tal de poder procedir al tancament informàtic de l'oferta. Com donem d'alta una oferta de treball? Doncs a les empreses us demanarem que ompliu un formulari amb dades de l'empresa, amb dades de quin perfil demaneu i amb dades de les condicions de l'oferta. Tota aquesta informació que us demanem en aquest formulari passarà a formar part de la nostra base de dades. Les dades de l'empresa us recordo que són confidencials i per tant no sortiran a la publicació de l'oferta. Les dades sobre el perfil demandant és imprescindible que ens les faciliteu perquè nosaltres puguem fer aquesta primera selecció curricular, donat que la selecció curricular sempre la fem en base a aquest perfil que l'empresa ens defineix. I també és important omplir les dades sobre les condicions de l'oferta per tal que puguem donar una informació mínima d'aquell lloc de treball a aquelles persones que estan fent recerca de feina i per tant també puguin valorar si encaixen o no amb els seus objectius laborals. Com donem d'alta l'oferta? Doncs tenim 3 vies. Una seria a través del correu electrònic borsatreball@imet.cat, una altra via seria posar-se en contacte al telèfon de l'IMET, el 93 814 0440, i una altra via és omplir el formulari que tenim directament al web de l'IMET, a l'apartat Ocupació i Treball, Contractació, Borsa de Treball, Publicar oferta. I des de la Borsa de Treball de l'IMET recordar-vos que el nostre servei local d'ocupació de Vilanova i la Geltrú estem a la vostra disposició en àmbit de recursos humans i us oferim un servei proper i personalitzat. I recordar-vos novament que aquest servei és subvencionat i per tant sense cap cost per l'empresa. Això és tot. Moltes gràcies per la vostra atenció.